Hola amics, avui estem aquí a Solans Música perquè ens han avisat que ha arribat una novetat superbèstia de Yamaha i la volem descobrir amb tots vosaltres. Això és la nova Transacoustic de Yamaha. Yamaha tornen a trencar una mica els motllos i els esquemes i ens presenten una guitarra acústica, però amb la característica de que té efectes integrats, efectes que funcionen solament amb una bateria i sense tenir que connectar a l'instrument a cap mena de mòdul ni cap història. Veiem la seva fundeta super acolxada, super segura. I aquí està la peça. Anem a provar-la, no? Acabada de treure de la funda, només hem col·locat un parell de piles i ara ja, només apretant aquí l'on, ens trobem amb això. Això és el so de la guitarra, tal qual. La guitarra no està connectada. I ara només vaig a pujar el potenciòmetre que em diu xoros i passa això. Ha pujat a la meitat. De reverb en porta dos tipus. Una que és tipus room, és una reverb més curteta. El poso sobre la meitat i ho podrem escoltar sense. He tret també els xoros ara. Meitat del tipus hall. Combinarem els xoros i la reverb aquesta, per exemple, la de room, que és més curteta, a mi m'agrada molt aquesta. I posarem una mica dels xoros. I ara us tocaré una coseta molt petita, gravat directament amb aquest micro que està captant tot l'ambient.